Molt bona tarda aquí en el campanàrium llegendari de Sant Iscle de Vallalta, on ens disposem a celebrar la cerimònia inaugural d'aquesta Festa Major 1992. Aquí al meu costat tinc els mítics campanaires David València. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. I Josep Pinatelli, bona tarda. Bona tarda. Molt bé. Hem començat aquesta repicada i ara els hi farem unes quantes preguntes. A veure, David, quin ambient creus que portarà aquest any la Festa Major? Com els de sempre, no? Però aquest any és l'Olímpic, hi ha d'haver alguna cosa especial. Ah, bueno, no sé. Amb els Jocs de Barcelona, alguna gent deu ser ja a Barcelona. O sigui que aquest any no hi haurà tant d'ambient? Home, d'ambient n'hi haurà, però no sé si n'hi haurà tant. Bé, i tu, Josep, com creus aquest any que estarà doncs, el ball en el poliesportiu, si serà diferent? Jo crec que serà força animat, com sempre. Com sempre. La gent va ballar i es mou de casa, sempre. Molt bé. I València, a veure, tu com creus que aniran les xicotes... No, tu ets València i t'haig de dir València. Doda. No, Doda no. Com creus que aniran les xicotes aquest any per l'embalat? Creus que tindrem possibilitat? No, jo no. Aquest sí, perquè aquest... Calla, Beneit. Sí, va darrere d'un, aquest. Calla, València, ja t'ha tocat. I, bueno, i Josep, per acabar, com veus tu el ball de l'escuma final? Creus que quedarem tots plens de sabó o què? Mare de Déu, i tant, gastarem els dipòsits d'aigua de Sant Iscle a dutxar-nos. Vols dir que els gastarem? Sí, jo crec. Ja estarem nets per l'any que ve, no? Sí. Val, doncs molt bé. Aquí acaba la cerimònia d'obertura d'aquesta Festa Major 92. Així doncs, molt bona Festa Major a tothom i fins l'any que ve, si Déu vol. Estava així, però fuma per aquest cantó. No havia vist mai això dels trabucaires. D'on venen?
Sempre s'encalla. Ara que l'aparell. Aquest sí. Que els morts ressuscitaran. I llavors no hi cabreu, que poble. Que ressusciten els morts. Ens mataran a nosaltres. Quantes bales? Massa. Hòstia, em sembla que res sort jo aquí, Oh, sort que era. No. Ara no hi quedem pas. Ara en surt de cop. Va. Vale, vale. Sí.